Estem aquí molt contents de festa, que feia molt temps que estàvem esperant la festa major d'aquí del poble i pues, volem més festa. Però de moment ens estem trobant en que no hi ha festa. Ja, és que està a punt de ploure i fa una miqueta de fred. El dilema d'avui és la festa i el temps no para la festa. Un moment, que hi ha una persona que té un missatge important per dir a la tele. Hola, buenas. Hola, què tal? Benvingut. Molt bona nit, dijous de festa major. Pues va ser que no. 11:35, el concert hauria d'haver començat a les 11, però no hi ha concert perquè es veu que està plovent a Sant Feliu i que com que baixa d'aquí, doncs ens hem d'esperar una mica a que comenci la festa. Los rumberos bailan lloviendo y nevando. A ver si me quedan tranqui aquí. Sembla que plourà una mica, no? Esperem que no arribi de Sant Feliu i ens mulli tots, però bueno. Tomàs Molina ha dit ciclogènesis explosiva. Ara em sap una mica de greu, pobre nano. Sí, i us mullareu tots. Vaya pena, A ver si me quedan tranqui aquí, es que quiero tranqui. Esto es un chollo, ¿eh? El tema de llevar micrófono, llevar la cámara, poner que no veas, ¿eh? No us heu anat a dutxar pel fet de que sabíeu que plouria i, per tant, com que estem de sequera, millor esperar? Hi ha sequera a Catalunya, per tant, hem de contribuir al tema de la sequera. Per tant, jo porto, com, bueno, des que hi ha la sequera, sense dutxar-me i sense res, i així vaig. Per tant, hem de contribuir en el país. És un crac, és un crac. 10 minuts i ja està. Bueno, que baixi la pluja de Sant Feliu, diuen. Bueno, jo crec que, mira, per què no, Gemma, fas una dansa de la pluja i que marxi tot això? Com seria aquesta ball de la pluja? El que s'ha de fer per Canal 7, eh? Ai, el demà, Pelat i Pelut. De camí a la festa clandestina ens hem trobat amb el Pelat i amb el Pelut. Pelat i Pelut. A veure, nois, allà darrere em sembla que estàveu tocant amb la guitarreta. Estàvem cantant molt fort, sí, per fer la dansa de la pluja. Pelat i Pelut. Molt bé, estupendo, encantadíssims d'estar aquí a Santa Eulàlia, de veritat. Sí, i de la pluja també esteu encantadíssims? Això és una altra cosa, però bueno, tenim paciència i tranquil·litat, per la qual cosa per aquest poble ens esperarem el que faci falta. Buah, brutal. Perdona, però, ai, mira, aquí tenim a tenir de so. Comencem? Sí. Perdona, com? Comencem, però si plou pararem, però comencem, perquè no... Perfecte, som-hi. Doncs vinga. Som-hi. Comencem! Que això comença, nois i dones. Estic molt emocionada, perquè sembla ser que la dansa de la pluja ha funcionat i que el Pelut i Pelat acaben de pujar a l'escenari per començar aquesta primera nit de festa major. Així que nosaltres us deixem, perquè el que volem és gaudir de l'espectacle. Que vagi molt bé. Bona festa major!